Ens trobem aquí amb Jordi Ballestà i Carme Herencia com a representants del Consell Esportiu Escolar de Vallès Occidental a aquest acte de presentació de Terrassa com a ciutat del bàsquet 2012, el bàsquet català. Jordi, agafeu el relleu de Vic i com a representació del Consell imagino que amb molta il·lusió i molt ànim. Sí, il·lusionats, amb molt d'ànim, amb ganes de fer coses, amb un ventall important d'actes programats, alguns ja fets, i que tots hi estem col·laborant, tant clubs com Consell, com entitats, com institucions, al màxim d'intentar deixar Terrassa en molt bona posició. I Carme, sobretot el que comentava el seu company, molta implicació de part dels clubs i escoles de la ciutat. Sí, intentarem recolzar en un moment totes les activitats que aquí es proposin i nosaltres, en la part que ens toca, animarem a totes les escoles i instituts a fer-ho possible tot. Sobretot agrupant totes les activitats que normalment, anualment, tenen tots els clubs. I d'altres que són absolutament preparades per aquest event. Són excepcionals, fetes expressament. També és important, sobretot, la implicació de la gent jove, molta gent jove que practica l'esport del bàsquet en aquesta ciutat de Terrassa des de fa una pila d'anys, sempre incrementant el número de participants, es veu a través dels jocs escolars, i ho veiem també en els clubs i en clubs de fora de la ciutat que també tenen molts jugadors d'aquí a Terrassa. Així és, una miqueta els jocs escolars és el planter del bàsquet a Terrassa, que alimentem després de tots els clubs i que després els clubs, els jugadors que no poden assolir, se'n van a fora o per millors ofertes. Compteu que aquí a Terrassa passen dels 2.000 nens i nenes que cada dissabte fan bàsquet a la nostra ciutat. Sí, més de 200 equips d'escoles. Sí, ens n'anem, si comptem el Vallès, que és l'àmbit del nostre Consell, els 2.600 nens i nenes que fan bàsquet a la nostra ciutat. I quines fites es marca Terrassa de cara a aquest any per donar aquesta importància al bàsquet, venint d'una sèrie d'anys que hem tingut també ciutats importants en el món del bàsquet, com podria ser Badalona, com el mateix Vic. El Terrassa, al ser aquest any justament el centenari del naixement del bàsquet a Catalunya, hi ha aquestes ganes de donar-li la importància, no? Sí. Nosaltres, per la part que ens toca a les escoles, potenciarem amb el possible totes les activitats, ja siguin del Pla Català, intercentres, motivant els nens a que facin esport. Perquè és un esport que a algunes escoles és minoritari, també. Hi ha molta feina de coordinació, de seguiment, de treball. És un any que anireu amb l'aigua al coll. De fet, la comissió es ve reunint des del juliol de l'any passat, o sigui que no és una cosa improvisada. Repeteixo, el juliol de l'any passat vam fer la primera reunió i des de llavors hem anat fent constantment reunions i per cada acte que fem el Jordi ens convoca i ens reunim i preparem i intentem lligar-ho tot. Se'ls pot escapar algú, però penso que la gent que hi treballa i que hi treballem tant a nivell de Consell com a nivell de clubs i com a nivell d'institucions estan fent la feina ben feta. Bé, i ja per últim, que no el que menys important, sobretot, i donat els temps que corren, la importància dels patrocinadors que teniu en aquesta edició. Sí, aquesta edició, com podeu comprovar, hi ha molts patrocinadors, o sigui que això ens ha anat molt bé per tirar endavant totes les activitats programades, perquè sense els patrocinadors... Estem en època de crisi i són empreses reconegudes, grans, ja les veureu vosaltres aquí baix, i penso que els hi hem d'agrair que hagin col·laborat amb nosaltres, aquesta mateixa casa on estem, el Diari Terrassa, el Corte Inglés, Benito Sports, no sé si me'n deixaré algun, però bueno, si me'n deixo algun que em perdoni, però no voldria deixar-me'n a cap, perquè els 4 o 5 que ens representen cal reconèixer-li, perquè avui el mecenatge està en crisi. Està molt complicat. Doncs bé, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i desitjar-vos molta sort en aquest any que comença ja per la Terrassa com a ciutat del bàsquet català. Doncs vinga, gràcies a vosaltres i a la plataforma del bàsquet que representeu i que seguiu parlant de bàsquet, que és l'important. Molt bé, gràcies.